En primer lloc, jo intentaré contextualitzar el pilot, l'acció pilot que hem fet d'avaluació de la transferència. Us faré 5 cèntims d'allò que en comptabilitat diuen partida de publicitat i propaganda, però que servirà també perquè conegueu en quin context organitzatiu ens plantegem fer això. En segon lloc, us explicaré quin és el paper que en el nostre àmbit organitzatiu se li dona a la formació als tècnics locals i com ens organitzem. I en tercer lloc, intentaré transmetre-us les respostes que nosaltres mateixos ens hem donat a la pregunta i per què ens fiquem a fer un pilot d'avaluació de transferència en aquest moment. Després, en Gràcia us explicarà tots els elements tècnics del procés, tot el que té a veure amb públic objectiu, metodologies, resultats i evidències, i finalment farem un dueto de conclusions en el qual el que voldríem seria avaluar aquest procés d'avaluació de la transferència, és a dir, quins punts forts considerem que pot tenir, quins aspectes a millorar, que n'hi ha uns quants també, i per últim, compartir amb vosaltres els nostres aprenentatges del procés. Aquest és una mica el context de tot això. Passo, per tant, ràpidament a la publicitat i propaganda. Això, com que sou de la casa, és un organigrama de la casa. Nosaltres estem en una d'aquestes fileres que se'n diu ara Desenvolupament Econòmic i Ocupació. Som una gerència que està a l'àrea conjuntament amb els àmbits de turisme i amb l'àmbit de comerç. Les dimensions que té la nostra gerència en relació amb allò que fa són les següents. En fem un seguit d'activitats, us he posat 4 transparències de les més significatives i les que veureu en verd són les que tenen a veure amb el pilot de l'avaluació de la transferència. Així, en primer lloc, ens dediquem a dinamitzar xarxes i a dinamitzar dispositius. Alguns d'ells són els que veieu aquí. Un és la xarxa d'observatoris pel desenvolupament econòmic local, que a partir d'ara tothom li direm XODEL, per estalviar-nos paraules, que és el col·lectiu, el públic objectiu del pilot d'avaluació de la transferència. Però també en tenim una xarxa de processos estratègics locals, una xarxa de productes de la terra, 96 centres de serveis locals, centres de serveis a les empreses, en tenim 155 serveis locals d'ocupació i programes d'inserció laboral de persones amb discapacitat i amb trastorns de salut mental. Quines altres activitats en fem? En tenim 3 tipus de programes, un que van adreçats al desenvolupament econòmic des del punt de vista de l'empresa, que serien aquests, uns altres que us ensenyaré després, que van adreçats al mercat de treball i, per tant, a l'ocupabilitat de les persones, i un altre que té a veure amb processos estratègics de desenvolupament econòmic local directament al territori. Significatius en l'àmbit de l'empresa serien: tenim un programa de foment de cultura emprenedora que fem conjuntament amb els companys de la Gerència de Serveis d'Educació i del qual estem molt satisfets, un programa de foment de creació i consolidació i creixement d'empreses, un altre de foment de la responsabilitat social empresarial, un altre de suport als diversos sectors productius i un programa de suport als equipaments i als polígons d'activitat econòmica de les entitats situats a les entitats locals. Pel que fa a ocupació, el gran paraigües és l'últim, tots els programes de suport als plans locals d'ocupació, però també hi tenim 4 d'específics, com són el foment de l'ocupació a persones especialment vulnerables en tots els seus àmbits, en tots els seus hàndicaps, projectes singulars per a la dinamització del mercat de treball local, un programa d'ocupació per a la indústria tradicional local i un programa contra la discriminació gitana que li anomenem C-Digit. I en l'àmbit del desenvolupament d'estratègies locals de desenvolupament econòmic
El programa Estrella és el de creació i consolidació d'agències de desenvolupament econòmic, que el que busca és que els territoris, els sistemes urbans, s'agreguin i tinguin una mínima, una massa crítica per poder abordar projectes estratègics, que no és possible fer-ho en entorns amb una dimensió petita. També oferim als serveis locals metodologies de seguiment i avaluació de les seves polítiques de desenvolupament econòmic, instruments i suport tecnològic, tècnic i econòmic per optimitzar la seva gestió, serveis d'anàlisi i diagnosi de la situació socioeconòmica del territori. Això ho fem a través d'un programa que se'n diu Hermes, que té un cert reconeixement per les entitats locals i pel món econòmic, i tenim dos. Un és la capacitació professional dels equips tècnics de les entitats locals, que és un dels quals deriva això, i un altre que és organitzar activitats per la transferència de coneixement entre els tècnics de les entitats locals. Això ho fem amb 84 professionals. Aquest any ho fem amb un pressupost ordinari de 28 milions d'euros i un extraordinari de 32. És a dir, aquest any la Diputació dedicarà 60 milions d'euros, 28 d'ordinaris i 32 d'extraordinaris, a fer aquestes activitats en les dimensions que us he comentat. Molt bé. Dintre d'això, quin paper juga la formació? Per nosaltres, la formació és un instrument. És un instrument que el posem en relació amb 4 paràmetres. El contraposem a que sigui una finalitat. És una finalitat de la Direcció de Serveis de Formació, la pròpia formació, és l'objecte de la seva existència. Nosaltres estem en un àmbit on no desenvolupem, no treballem competències transversals, no treballem competències estratègiques, no treballem competències tècniques transversals, sinó que treballem un àmbit concret de competències tècniques sectorials pels tècnics de promoció econòmica dels ajuntaments. Ara bé, és un instrument que ha d'estar alineat amb les prioritats estratègiques de l'activitat que fem. És a dir, l'hem d'utilitzar allà on hi hagi una prioritat estratègica de la gerència per prestar els seus serveis. I també és un instrument que no pel fet de ser instrument pot anar a la babalà, sinó que l'hem d'abordar amb planificació. El que tots coneixeu d'elaboració de plans de formació, des del principi, detecció de necessitats, fins al final, l'avaluació de les accions formatives que hem fet durant un període. Però l'element rellevant que avui volíem transmetre-us és la relació de la formació com a instrument que cal executar amb una certa qualitat. És en aquest espai on, lligat amb els dos elements que us han sortit en les activitats de la gerència, un d'ells la capacitació dels equips tècnics i un altre la transferència, l'organització d'activitats de transferència de coneixement, sobre un públic objectiu potencial de 1.300 persones, de les quals 1.000 són tècnics, és a dir, A1 i A2, ho fem desenvolupant 3 competències tècniques sectorials. Una adreçada als professionals tècnics dels centres locals de serveis a les empreses, que l'hem anomenada plans d'actuació per al desenvolupament empresarial, una altra que es projecta sobre els serveis locals d'ocupació, que l'hem anomenada projectes de mercat de treball i ocupació, i una altra d'específica per les persones que estan al voltant dels observatoris i dels processos estratègics de les entitats locals. Per tant, l'acció objecte del pilot serà una que correspon a la tercera de les competències que treballem, que se'n diu programes estratègics de desenvolupament econòmic local. Com ens organitzem per fer tot això en l'àmbit de la formació? A la gerència no hi ha una unitat de formació. No tenim no som orgànics, som funcionals. Treballem per projectes. L'organicitat ens ve de les directrius i el marc metodològic que ens dona la Direcció de Serveis de Formació, al qual també ens hem d'adequar. Per tant, som un àmbit d'actuació. La Direcció de Serveis de Formació ha anomenat amb això àmbit promotor de formació. Doncs bé, som un àmbit promotor de formació. Tots els que ens dediquem
que bàsicament som 4, ho fem a temps parcial. Jo tinc aquesta responsabilitat de promotor, que és amb la qual m'ha presentat en José Pascualena, però en tinc 3 més. En Gràcia, que m'acompanya, en té 5 més. 2 persones que no estan aquí en tenen 3 o 4 més, i els tècnics, com veureu després, tenen una altra feina prioritària que no pas la formació. I la nostra missió, com a àmbit promotor, és alinear totes aquestes responsabilitats perquè sigui eficient la seva execució. Tots els rols que defineix la direcció de formació estan garantits a la gerència, encara que no sigui orgànicament. Per tant, el rol de promotor està garantit, el rol de gestor de formació està garantit, i incorporem en aquest àmbit tots els tècnics de referència. Un tècnic de referència és aquell que porta responsable de la matèria. Exemples: l'orientació a mercats estrangers, recull d'activitats de desenvolupament de determinades entitats. És a dir, totes les accions formatives que en fem, en la mida en què són específiques, en la mida que són sectorials, estan adreçades a un dels àmbits d'actuació de la gerència. I des de quin coneixement o des de quin esglaó, des de quin estep abordem una avaluació de la transferència? Ho abordem des de l'any 2012 ens hem format primer fora de la casa, perquè a la casa s'estava organitzant, bàsicament a través de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, que ha esmentat la Maica, i de l'Institut de Ciències d'Educació de la UB. Com també amb els recursos que en cada moment, amb els recursos de gestió que ens ha estat proporcionant des d'aquella època la Direcció de Serveis de Formació. I des de l'any 2015, doncs suposo que com molts de vosaltres, estem gaudint dels programes formatius que es van encetar a principis de 2015, tant pels promotors com per altres rols en l'àmbit de la formació, i que ha culminat amb aquest programa expert que molts de vosaltres i nosaltres estem ficats de ple. Molt bé. En aquest àmbit, quin és el resum que vostè em pot fer amb totes aquestes eines i arxius? Us puc donar 3 o 4 elements extrets d'un document, d'una memòria, d'un informe que ens ha proporcionat la mateixa Direcció de Serveis de Formació en relació a quina activitat amb aquestes 3 competències que us hem dit hem fet i algun paràmetre avaluatiu. L'any 2015, que l'informe és de 2015, vam portar a terme 48 accions formatives. Se suposa que això és el 5% de totes les que fa la casa i signifiquen el 6% de les hores totals de formació que organitza la casa, per nosaltres i pels ajuntaments. De tots els participants, aproximadament l'any passat van ser 900, 93, de cada 100, 93 que es van inscriure van assistir. Per tant, hem tingut un absentisme objectiu del 7%. La casa el té una mica més alt. I d'aquests que van assistir, 83 van ser acreditats. I ara us explicaré una miqueta quins sistemes d'acreditació fem servir i quins percentatges tenen a veure. Us he fet aquest quadret de l'any passat on es veu que, evidentment, avaluem la satisfacció amb el 100%, com tots, i que avaluació de l'aprenentatge el fem en el 47% de les actuacions que us he comentat abans, mentre que l'avaluació de l'assistència la realitzem en un 53%. Per què dic això? Dic això perquè, com veureu després, quan l'Engràcia ens expliqui, un dels motius per què hem abordat l'any passat i aquest any una avaluació pilot de la transferència és perquè havien recorregut un camí i ens havien donat tortes i havien après en el procés. Perdó. Al costat que teniu una cosa que hem mig descobert fent-ho. És veritat, després, quan hem llegit literatura, etc., veureu en la bibliografia que us hem posat, que són 2 fulles, doncs que està molt documentat, que l'avaluació de l'aprenentatge, el seu percentatge, això supera, aquests percentatges superen els percentatges recomanats pel senyor Kirkpatrick, que aprofito per dir que sí, que va fer tot allò, però que no sé quants anys va posar una franquícia i si vols entrar-hi en el seu sistema et cobra.
Què volia dir? Que hi ha una relació, almenys en el nostre cas, i sembla que la literatura també, entre el tipus d'avaluació, assistència, aprenentatge i el tipus de modalitat d'aprenentatge. És a dir, és molt més fàcil incorporar avaluació de l'aprenentatge en actuacions semipresencials que no pas a les presencials. A nosaltres ens quadra, per això en cada barri anirà de la manera que va. Si dir-vos que dels percentatges que veieu aquí, d'avaluació de l'aprenentatge en presencials, només en fem a 2 i que la resta són semipresencials. Per tant, ens quadra bastant. Molt bé. Vaig al toro. De tot això que us explico, el 60% d'aquestes activitats en les quals s'avaluen aprenentatge i aproximadament el 60% de totes aquelles activitats semipresencials que en formen part de la competència programes estratègics de desenvolupament econòmic local. Per tant, vam anar a buscar una actuació de qui millor estava preparat per poder fer un pilot d'avaluació de la transferència i és una de les raons per les quals hem triat aquesta acció formativa. Per què ens plantegem el 2015 des d'aquesta base fer-lo? Per 6 raons. La primera, pensàvem que era el pas natural que tocava després en l'avenç qualitatiu que fèiem en l'abordatge de les accions formatives. 2, tenien referències de que ho podíem fer, és a dir, teníem l'exemple d'un àmbit a la Diputació, que era la Gerència de Serveis d'Educació, doncs que va fer un treball fantàstic, una millora qualitativa en la detecció de necessitats formatives l'any 2012 i ho va fer i ningú li va dir que no ho fes. Per tant, si estan baixeres per aquí, moltes gràcies per haver-nos obert camí. Perdó. En tercer lloc, perquè vam fer un projecte de 8 pàgines que un mes vam estar per fer-ho i ho vam presentar a la Direcció de Serveis de Formació i es van comprometre a acompanyar-nos en aquest camí. Evidentment no ho he posat, però el primer que va dir que sí va ser el gerent de promoció econòmica. I l'expectativa que teníem quina era? Era que els resultats que obtindríem ens permetrien, per un costat, contribuir a plasmar l'efectivitat d'aquesta formació que donàvem amb determinats factors i condicions en un entorn organitzatiu professional de treball i, per una altra banda, ens podria permetre, després veurem si ha estat així o no, generar propostes de millora extensibles. És a dir, ens donaria un element de coneixement aplicat en el nostre àmbit que podíem duplicar, fer un benchmarking positiu en les nostres pròpies accions. I si a la direcció de formació alguna d'elles li podia servir per a alguna cosa, millor que millor.